El camp de Fontanals Golf va ser el marc de la celebració del Campionat de Catalunya Interclub Sènior per equips d'enguany, en què es va imposar l'equip del Reial Club de Golf de Cerdanya. Les dues jornades de competició van transcórrer sense cap inconvenient, ja que el temps va acompanyar, el sol va lluir i es va poder jugar amb una bona temperatura. A això s'hi va afegir la idoneïtat de les instal·lacions i del recorregut del camp, tal com ens explica en Jordi Puigdomènech. Doncs el camp el tenim en perfectes condicions per la pràctica de la competició d'avui, del Campionat de Catalunya Sènior, i la veritat és que hem treballat tota la temporada per arribar a aquest esdeveniment i tenir-lo en perfectes condicions. Greens normals tirant cap a ràpids, el camp, la veritat és que els carrers estan molt i molt bé, i tot el que és el RAP, tot el que és la part de RAP, amb una situació perfecta per poder desenvolupar aquesta competició. El Club Ceretà, situat al terme municipal d'Alp, entra dins dels plans de la Federació Catalana de Golf, que el té en consideració a l'hora de l'organització de competicions malgrat la distància. Això, lògicament, satisfà els responsables de Fontanals Golf. Home, per nosaltres significa que vinguin aquí diferents equips, que vegin quin és el nostre camp i que puguin disputar altres clubs aquesta competició. Ho tenim com una prova molt interessant i ens agrada que la gent vingui, vegi el producte Fontanals i gaudeixi de la competició. És per tots aquests motius que Fontanals Golf va preparar a consciència la celebració de la competició, així com el seu equip, que va ostentar amb orgull la condició d'amfitrió d'aquest campionat interclub sènior. Doncs l'equip de Fontanals, la veritat és que porta ja 3 setmanes treballant la competició, treballant, intercanviant-se informació, fent partits d'entrenament, un resultat meritori. Érem l'equip que tenia menys hàndicap global i jo crec que la primera jornada ens va anar perfectament i esperem que el resultat sigui òptim, com a mínim estar entre els 3 primers equips de competició. El campionat el van disputar un total de 8 equips, pertanyents a 8 clubs de golf d'arreu de Catalunya. Cada equip el composaven un total de 6 jugadors. L'atractiu del campionat pels participants és indubtable, tal com assenyala Xavier Jimeno, president del Comitè Sènior de la Federació Catalana. Una competició com aquesta té èxit entre els sèniors catalans, encara que és més una competició de clubs, perquè cada club designa els seus jugadors per apuntar-se i representar el club en l'Interclub Sènior de tot Catalunya. La modalitat de joc del campionat va variar de la primera a la segona jornada. En la primera jornada es va establir que fos la fútbol, això és a la millor bola, mentre que en la segona la modalitat de competició va ser per resultats individuals. Precisament, Xavier Jimeno fa referència a la diferència entre el joc per equips i l'individual. La diferència principal és que en un campionat individual tu a vegades assoleixes riscos que jugant per equip et controles més a l'hora d'aplicar-los, però bàsicament a l'hora de resultats, si jugues a futbol jugues amb un company que et vas aconsellant i quan hi ha el partit stroke play individual, aleshores tothom juga una miqueta més conservador i mai li surt el bé que voldria. La
competició disputada a Fontanals Golf va reunir els millors jugadors sèniors del país i l'equip guanyador va ser el Reial Club de Golf de Cerdanya, amb 541 cops, seguit del Reial Club de Golf del Prat, amb 584 cops. Jimeno explica quin és el procediment que segueixen els clubs per formar un equip amb garanties per afrontar aquest tipus de competició. Cada camp tria, en principi, haurien de ser els 6 millors jugadors, que són els que representen aquí al camp. El que passa que a vegades hi ha gent que no té disponibilitat per estar tots aquests dies i potser no són els 6 millors, però s'intenta que siguin els 6 més representatius. En principio es estrictamente por hándicap, pero debido a que este año el equipo de Cerdaña, de los cuales también son socios del Prat, han hecho un equipo muy competitivo, pues nos han quitado los mejores jugadores y hemos tenido que ir por descarte cogiendo los siguientes, y entre ese batallón estoy yo, o sea que bueno, no, se hace por estricto orden de hándicap. Bueno, el nostre club, com que és un club bastant jove, no té la solera dels altres, venim més a disfrutar dels 2 dies de golf que no pas a fer un bon resultat. Esperem per això que aquesta vegada això no es compleixi i puguem fer un bon resultat i tenir una bona classificació. El guanyador de la competició, l'equip del Reial Club de Golf de Cerdanya, es va imposar amb molta autoritat, fent efectives fins a 5 grans targetes individuals, marcant la diferència en la segona jornada i marcant la diferència respecte a la resta d'equips participants. La millor volta individual de la segona jornada la va fer Xavier Costa, de l'equip de Montanyà Golf, que va firmar 76 cops. La Federació Catalana de Golf va poder tornar a comptar amb el suport del seu sponsor oficial Adidas Golf TaylorMade i els seus patrocinadors habituals, com són Coca-Cola, Segura Viudes, La Roca Village, Kisser Training i Aneto Natural.